Contemplar l'Evangeli d'avui. Dia litúrgic, diumenge 34 de durant l'any. Nostre Senyor Jesucrist, rei de tot el món. Text de l'Evangeli segons Sant Joan. En aquell temps, entrà doncs Pilat altre cop al pretori i cridà a Jesús i li digué: «Tu ets el rei dels jueus?» Respongué Jesús: «Per tu mateix dius això? O bé altres t'ho han dit de mi?» Respon Pilat: «És que potser sóc jo jueu? El teu poble i els grans sacerdots t'han dut a mi. Què has fet?» Respongué Jesús: «El meu regne no és d'aquest món. Si fos d'aquest món el meu regne, els meus guardes lluitarien perquè no passés a mans dels jueus. Però, de fet, el meu regne no és d'aquí.» Li digué llavors Pilat: «Doncs, tu ets rei?» Respon Jesús: «Tu dius que jo sóc rei. Jo per això he nascut i per això he vingut al món, per donar testimoni de la veritat. Tot aquell qui és de la veritat, escolta la meva veu.» Comentari: mossèn Frederic Ràfols i Vidal, Barcelona. Jo sóc rei. Tots els qui són de la veritat escolten la meva veu. Avui se'ns presenta Jesucrist com rei de l'univers. Sempre m'ha cridat l'atenció l'èmfasi que la Bíblia dona al nom de rei quan l'aplica al Senyor. El Senyor és rei, va vestit de majestat, hem cantat en el Salm 92. Jo sóc rei, hem escoltat dels llavis del mateix Jesús. Beneït el rei que ve en nom del Senyor, li deia la gent en entrar a Jerusalem. Certament, la paraula rei, aplicada a Déu i a Jesucrist, no té les connotacions de la monarquia política, tal com la coneixem. Però, en canvi, sí que en llenguatge popular, aquesta paraula rei té una certa relació amb el llenguatge bíblic. Per exemple, quan una mare té cura del seu fillet de mesos i li diu: «Tu ets el rei de casa». Què vol dir? Doncs una cosa ben senzilla, que per a ella, aquell nen petit ocupa el número 1, que ho és tot per ella. Quan els joves diuen que en Tal és el rei del rock, volen dir que no hi ha ningú com ell. Igual quan parlen del rei del basquetbol. Entreu a l'habitació d'un adolescent i veureu a la paret quins són els seus reis. Crec que aquestes expressions populars s'assemblen més al que volen dir quan aclamem Déu com el nostre rei i ens ajuden a entendre l'afirmació de Jesús sobre el seu reialme: «El meu regne no és d'aquest món». Per als cristians, el nostre rei és el Senyor, és a dir, el centre vers el qual es dirigeix el sentit més profund de la nostra vida. Quan al Pare Nostre demanem que vingui el seu regne, volem dir que tant de bo cada vegada hi hagi més persones que trobin en Déu la font de la seva felicitat i s'esforcin a seguir el camí que ell ens va ensenyar, que és el camí de les benaurances. Demanem-ho de tot cor, com Sant Ambròs: «On s'abulla que hi estigui Jesucrist, allí estarà la nostra vida i el nostre regne».